Les donacions al Banc de Sang han caigut en picat aquest agost. Malgrat la campanya d'estiu Viu i Fes Viure, les extraccions se situen entre 20 i 25 al dia. L'habitual en altres èpoques de l'any és realitzar-ne al voltant de 40. La davallada de les donacions aquest estiu es preveia al voltant del 30%, però l'augment dels viatges per vacances després de 2 anys de pandèmia ha fet que la caiguda encara sigui més alta. A dia d'avui tenim un estoc que debería ser entre 8 o 10 días y tenemos solo para 5 días. Por lo cual, a pesar de las llamadas que se han hecho, pues van habiendo donaciones, pero aún así siguen siendo un poco escasas en comparación con los requerimientos que tenemos. Mentre baixen les donacions, la demanda de transfusions continua pujant, doncs s'estan reactivant moltes de les operacions quirúrgiques que s'havien pausat per la Covid. A més, cal sumar les transfusions que també necessiten altres pacients, com ara els oncològics. De moment, a pesar de que estamos en una situació de necessitat, pues también estamos en una situación de agradecimiento porque gracias al apoyo y a la ayuda de todas esas personas que apartan ese tiempo para venir a donar sangre, a donar plasma, a donar incluso plaquetas, pues, pues entonces es que tenemos lo para poder de momento satisfacer las necesidades en los hospitales. Des del Banc de Sang tenen la vista ja posada en la tornada de vacances. Amb el mes de setembre arribaran noves campanyes de crida a la població amb l'esperança que augmentin considerablement les donacions. L'objectiu és tornar a tenir 10 dies de reserva de sang. El sindicat d'infermeria SATSE denuncia la manca de places d'universitat. Consideren que l'increment previst d'un 7% en l'oferta de places de grau d'infermeria és insuficient perquè Catalunya compti amb el nombre adequat d'infermers i infermeres per poder prestar una atenció i cures segures i de qualitat. L'any passat van quedar fora 11.000 infermeres. Llavors, davant d'això, no ens ho podem permetre. Vull dir, el pilar que representa la sanitat és tan important com perquè ens fem cas i perquè doncs, això, aquests 10 anys de demora que porta les administracions, doncs nosaltres... És una bona notícia que hi hagi més places d'infermeres, però naturalment són insuficients. Hem de tenir en compte que aquestes infermeres que començaran aquest any doncs acabaran d'aquí 4 anys. I si volen formar-se o fer alguna especialitat, doncs encara 2 anys més. Per tant, fins d'aquí 4 o 6 anys no trobarem aquestes infermeres incorporades al món laboral. El sector sofreix un dèficit estructural des de fa 10 anys, que aquest estiu ha provocat el tancament de plantes i quiròfans. Nosaltres estem a la cua d'Europa en quant a infermers per cuidar la població. Nosaltres a Catalunya arribem a 5,8, posem-hi 6 infermeres per 1.000 habitants, però la mitjana europea, repeteixo, la mitjana és de 9 infermeres per 1.000 habitants. Per tant, faltarien aquestes 4 infermeres per milers d'habitants i això representa doncs, un increment d'entre 18 o 20.000 infermeres que farien falta a Catalunya. Llavors, davant d'això, el que fa és que nosaltres treballem en unes condicions molt penoses de sobrecàrrega. Sabeu doncs, que totes les administracions ens queixem del mateix, en hospitals, en atenció primària, en residències sociosanitàries... Doncs hi ha aquesta manca d'infermeria perquè mai s'ha volgut doncs, equiparar en aquesta mitjana europea i això ens preocupa molt. Així, demanden que s'ofereixi prop de 5.000 places més cada nou curs en el conjunt de l'Estat, una xifra que ha de mantenir-se anualment en cada curs de primer grau, almenys durant 5 anys consecutius. En l'actualitat, cada any es graduen a l'entorn de 12.000 joves infermers i infermeres. És una xifra que no permet garantir una resposta satisfactòria a les necessitats d'atenció existents. Això s'hi afegeix que a causa de les condicions laborals, molts abandonin la professió o se'n vagin a un altre país. Moltes infermeres que acaben la carrera i es troben doncs, en contractes en precari, de mes a mes, doncs, avui vinc a treballar, demà no, totes aquestes coses fa que la gent doncs, es desenganyi no? I que opti per abandonar la professió o, com que la professió nostra és molt de vocació, doncs, van a fer la professió d'infermeria en un altre país de la Unió Europea, per exemple, on te cobren gairebé el triple, on les condicions laborals des del primer dia són fixes i aquí doncs, les condicions que tenim són les mateixes de fa molts i molts anys. A més, el sindicat incideix que el dèficit de les plantilles s'agreujarà amb les jubilacions d'infermeres i infermers que es produiran en els pròxims anys. En concret, en els propers 10 anys se'n jubilaran prop de 60.000 en el conjunt de l'Estat. Les xemeneies són un símbol inequívoc de l'esplendor industrial que va viure Terrassa durant el segle XX. Aquestes construccions majestuoses constitueixen una fita visual important per al context urbà de la ciutat, tot conferint-li una marcada personalitat.
Per tal de conèixer més curiositats sobre aquests testimonis del passat, l'activista cultural Santi Rius ens parla avui de la peculiar xemeneia del vapor amat. Bé, doncs ara parlarem d'una xemeneia que segur que tots coneixem, però que quasi bé no sembla xemeneia, perquè és molt petiteta, i és que la van estroncar, és més curta. És la de la plaça d'Idó. Està a la rasa i segur que tots hi hem passat. I que té una característica, que diuen que quan és el solstici d'estiu, la sombra de la xemeneia coincideix amb unes ratlles que estan pintades al mig de la plaça. No és del tot cert, ja que hi ha un petit error de càlcul i has d'anar un dia abans o un dia després per veure exactament què coincideix. A la plaça d'Idó es conserva l'estructura escapçada de la xemeneia del vapor amat. D'aquest vapor que ocupa tota la zona del carrer de la Rasa al carrer Gaudí, només es conserva la nau dels Tins, obra de l'arquitecte Lluís Monconill, de l'any 1907, que s'ha reconvertit en la sala Monconill, i també la part moderna de la fàbrica, ocupada actualment per l'Institut del Teatre. La resta va ser urbanitzada i l'ocupen les dependències de l'Ajuntament. Aquesta empresa també era coneguda com a Calisar, la gent gran encara n'hi diu així. També manufactura textil i càtex en l'època més moderna. Es dedicava a tints i acabats. La xemeneia va ser escapçada l'any 1987 i només té una alçada de 10 metres, amb una base quadrada, tot i que el seu aspecte és monumental, ja que té unes cantonades amb motllures que li donen aquest aire. Va ser construïda l'any 1900, quan el vapor estava llogat a la fàbrica Sala Hermanos. Bé, si teniu la curiositat d'anar a veure aquesta xemeneia, aneu-hi entre el 20 i el 21 de juny, que és quan és l'època del solstici. I us dic d'anar entre el 20 i el 21 per estar segurs que ens apagueu que coincideixen les ratlles del terra amb l'ombra que dona la xemeneia, ja que no és exacta. El Sant Cristòbal suma la seva primera derrota de la pretemporada. Els parroquials van perdre ahir a la nit 0-1 contra el Cerdanyol, al municipal de Can Anglada. Vallabriga va apostar per un 11 titular, on van tenir minuts alguns dels nous fitxatges. L'agarenc Àlex Lázaro a la porteria, Eric Canyet al mig del camp, Àlex Jiménez a la defensa i Cucu a la davantera. La sorpresa de l'alineació va arribar amb la suplència de Gerai Sabariego. Els de Vallabriga van tenir la primera ocasió clara ben aviat, un penal al minut 6 de partit que Abde va llançar fora. El Cerdanyola va aprofitar la següent jugada per marcar l'únic gol del partit. L'amistós marxava a la mitja part amb el conjunt visitant per davant del marcador i res canviaria durant els següents 45 minuts. Cap dels dos equips va tenir grans ocasions de gol i els de Cerdanyola van marxar de Terrassa amb una victòria sota el braç. Els de Can Anglada ja tenen la vista posada en el partit de diumenge, a 8:15, contra el Barça Atlètic. El barri de Can Tossell s'ha convertit en els últims anys en la millor seu de la ciutat per gaudir del bàsquet de carrer. Des de principis d'estiu, la pista municipal aplega desenes de jugadors amateurs de totes les edats per jugar partits amistosos de 3 contra 3. La iniciativa impulsada per tres joves del mateix barri du el nom de Streetball Canto Terrassa, una trobada especial que ha crescut ràpidament amb l'ajuda de les xarxes socials. Y la gente se apuntó, luego con un amigo abrimos la página de Instagram, empezó a crecer porque sí, porque bueno, si subes contenido a diario y cosas así, también la gente te sigue más y ve más tus vídeos que subes y esas cosas. Y luego empezó a venir muchísima gente. Un día nos reunimos aquí 50 y pico personas jugando. Un dels principals secrets de l'èxit d'aquest bàsquet de carrer és no tancar les portes a ningú. Ho demostra el fet que l'edat dels jugadors i jugadores que hi participen va des dels 12 fins als 50 anys. Clar, aquí normalment juguem 3 contra 3 i és rei de pista. El que guanya es queda i el que perd surt, llavors entra el següent equip. Quan arribes preguntes qui és l'últim i fas el teu equip de 3 i entres a jugar. I al final el que intentem és no dir-li que no a ningú, perquè sí que és veritat que a Barcelona, que hi ha comunitats semblants a la nostra, et trobes que de cop una tarda hi ha molt nivell, perquè baixa gent a jugar que són molt bons, i hi ha com un equip, per exemple, de petits que desentona una mica. No? Llavors, per no perdre el temps, pues, diuen que no poden jugar. Però clar, el que es tracta és que tothom que vagi a la pista pugui jugar. Un dels objectius dels impulsors de l'Streetball Canto és trencar amb l'estigma que hi ha d'aquest barri de les afores de la ciutat.
Un barri obert i acollidor que, tal i com expliquen els protagonistes, també té ganes que veïns d'altres zones trepitgin els seus carrers. Històricament, Can Tuixell doncs, no ha sigut un barri on bueno, sigui bonic passejar i bueno, pels que coneixem aquesta mala fama que té, doncs jo crec que és molt bonic passejar per aquí i veure bueno, doncs ambient d'esport, ambient jove, al final doncs, també hi ha gent del barri que baixa i s'assenten i simplement miren i això doncs, bueno, és molt bonic. Ha venido gente de muchísimos sitios y no nos ha dicho, o sea, nos ha dicho siempre que es muy diferente el rollo al que se juega aquí, que como se juega en Barcelona o en otras ciudades que tienen pistas quizás muchísimo mejor que estas y la gente ahí va, no sé, de otro rollo, no tan del buen rollo que venimos aquí a pasarlo bien. Pierdes ganas, ya está, no pasa nada. Els veritables orígens es remunten a fa 4 anys, quan alguns veïns van començar a jugar els caps de setmana. No obstant, el punt d'inflexió va ser la festa major del barri d'aquest any. Va ser llavors quan els mateixos impulsors van organitzar un exitós torneig de 3x3 amb una inesperada participació de més de 150 persones. Están por todas partes. ¿Eh? ¿Quiénes? Nuestros yernos, te los encuentras aunque no quieras. Uns vells coneguts visiten de nou aquest divendres la pantalla gran del cinema Catalunya. Ens referim a la família Bernoil, protagonistes de l'èxit estrenat el 2014, Dios mío, pero qué te hemos hecho. Una recordada comèdia francesa que basa bona part del seu humor en les situacions còmiques sobrevingudes per les diferències en els costums religiosos. Ara presenta la seva tercera entrega, Dios mío, pero qué nos has hecho, i aquest cop tracta sobre la festa del 40è aniversari de bodes del matrimoni format per en Clot i la Marie. Les seves filles els hi prepararan una gran sorpresa, convidant a tots els consogres de la família i generant així una divertida barreja multicultural. Diria que nos hemos confundido de chinos. ¡Faltan 10 minutos! ¡Sorpresa! ¡Qué ilusión! Mi historia, pint me querían. Mi mamá y papá o Bruce Pernero. D'altra banda, també en clau de comèdia, a la Sala 2 hi arriba una pel·lícula singular que segur que agradarà als més cinèfils. Todo el mundo odia a Johan és una producció noruega farcida de sarcasme i d'humor negre que es podrà veure al cinema Catalunya amb només una sessió diària i en versió original subtitulada. El cista, gronda. Cosera, esta. Ai, tis. Jeg har prøvd alt jeg kunne for å få det. Du gal! Ja, det har blitt gjort en feil her. Du skulle hatt Pei-Pei-Sh i Navatra. Svalvar, jeg vet hva du! Finalment, la tercera proposta que es projectarà durant aquesta setmana al cinema del Centre de Terrassa és un homenatge a les últimes dècades del segle passat. Les cançons dels mítics Hombres G són la banda sonora de Voy a pasármelo bien, una comèdia romàntica en forma de musical que encomana un gran feeling i que connecta amb el públic des de la primera escena, amb salts temporals entre el passat i el present. I és que en una època de tranquil·litat, amb molts terrassencs de vacances fora de la ciutat, el cinema esdevé una gran alternativa per anar-hi a passar una estona agradable. En aquest cas, la sala del carrer Sant Pere ofereix tres propostes per fer riure a tot tipus de públics.